Què diferencia una cooperativa d'un altre model d'empresa? Aquest és un dels dubtes que s'han resolt a la xerrada informativa sobre cooperatives que s'ha organitzat a Parets. A l'acte s'ha posat molt èmfasi en la importància del soci perquè aquest model de negoci funcioni. A més, el fet que tots els integrants hagin de portar la mateixa quantitat econòmica assegura, afavoreix a la democratització de l'empresa. La xerrada també ha tractat els aspectes legals que envolten les cooperatives i les oportunitats que ofereixen. El model cooperativista com a empresa és un model aplicable a qualsevol àmbit i tenim cooperatives en l'àmbit del subministrament energètic i tenim cooperatives en el petit comerç. Vull dir que podem trobar el model en si és aplicable a qualsevol mida i a qualsevol àmbit econòmic. I això és important, no? Perquè de vegades s'associa jo sempre dic que nosaltres no som hippies, som empresaris que treballem per a la nostra empresa. 10 persones de Parets majors de 45 anys han emprès una aventura considerable, engegar una cooperativa. L'empresa s'encarregarà d'oferir servei assistencial a les persones grans o en situació de dependència de Parets. Ocupar un lloc dintre del mercat que sabem que no existeix aquí al poble per poder atendre a persones que necessitin per la seva condició potser de dependència per poder-los ajudar però a casa seva. Es podran contractar els seus serveis tant a nivell individual com a través de l'Ajuntament de Parets. A més, la cooperativa també vol incorporar les noves tecnologies. Per exemple, crearan una aplicació que es dirà Auxiliar. Els serveis es podran contractar mitjançant les noves tecnologies a través d'una app de mòbil. I és un servei express que es podrà contractar en 2 hores d'antelació al servei. Aquesta iniciativa s'ha gestat al Servei Local d'Ocupació de Parets. Gràcies a l'assessorament de l'ESLOP ja s'ha redactat el pla d'empresa. Estem en una societat més individual i en aquest cas la cooperativa és una mica al revés, no? Una mica agrupar diferents persones amb diferents capacitats i diferents habilitats, intentar ajuntar-les dintre d'un sol projecte i en aquest cas, clar, ens trobem amb un grup de 40, més de major de 45 que venien de diferents sectors, alguns sectors que inclús que ja no, potser no tenen ocupabilitat i llavors doncs una mica un gir a la seva trajectòria professional i una oportunitat era aquesta. Els integrants asseguren que la constitució d'aquesta cooperativa està molt avançada i esperen que entri en funcionament al llarg d'aquest mateix any.